Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra N. És l'hivern i n'Àngel, el pingüí, està content perquè arriba Nadal. 9 campanes pengen de la finestra. La nit de Nadal cuina panets de nous al forn. Arriben els veïns, la granota i la llúdriga. I canten una nadala al voltant del ninot de neu. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra N? Nou. Nou. Nadal. Nadal. Nit. Nit. Ninot. Ninot. Neu. Neu. Molt bé! Hem conegut un parell de paraules que duen la lletra N. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!